Interrogatori, moment intens. Sara Roy de Manresa, benvinguda a l'interrogatori íntim, que són unes sèries de preguntes per les quals passen tots els convidats. Has de contestar-les de manera concisa, ràpida i clara. Uf. Qui és el teu crush? No tinc crush, o sigui, no tinc crush. No digues més, amb qui vius? Amb els meus pares. Quantes vegades et dutxes a la setmana? Pues cada dia. Verd, àmbar o vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva? En vermell. Últim llibre que has llegit? Uf, fa molt, merda. Sisè de primària. Déu a l'escola, no passa res. La noia del tren. Qui és l'última persona que has buscat a Instagram? I volem que agafis el telèfon i ens ho mostris. Bueno, ens ho diguis, no cal que ens sí, diguis. No, que t'ho ensenyis la Marta. Ja s'ha entès, nois, com us agrada? Quan has dit la noia del tren, la Marta ha caigut de cul de la cadira. Vale, un moment. Estem molt malament en aquest programa. Ai, últimament. Ai, ai. També. Està sent un Nadal dur, eh? No. Digues, vale. Sara. Miqui o té? O sigui, Miqui Núñez. Es tanca el cercle. Perfecte. Última conversa de WhatsApp i volem que ens llegeixis l'última frase que has rebut o enviat, sense saber de qui, ens és igual, ens fem última. La pel·lícula soles. És una cara de mi tieta rajant-se. Uf. Mut. Seguim. Quan fa de la teva última relació sexual? Què? Quan fa de la teva última relació sexual? Molt poc. Oh! Vale. Molt poc, què són? Ahir? Dies? Ja, ahir. Que per... Lloc més estrany on has tingut sexe? La gala del SIDA, t'imagines? En un caiac? Oh! En un caiac! Això és fort. Vale, com es fa? Important. Però quin tipus de sexe? Estem parlant de penetració o estem parlant de... Ai, de veritat. Ai, jo què sé. Home, la penetració la veig molt complicada en un caiac. Seguíeu remant? Seguíeu remant? El problema és que t'enganxi en un moment que no pots parar, i que volquis al revés i segueixis a sota. T'hi va la vida. M'entens? Que no pots perquè no hi ha gravetat i és molt difícil. Bueno, va. No hi ha gravetat, flotes. Sí, hi ha una mica menys. Sara, bravo, gràcies per respondre.